Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre, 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 libre Palestina, libre, libre. Molt bé. Me pots dir d'on veniu i a on estem i per què fem això? Hola, muy buenas. Soc Nicole, soc enfermera de l'Hospital de Gandia i militant amb la Safor en Palestina. Pense que avui hem de tornar a juntar-nos així, a Dénia, al igual que ho fem en Gandia, en València, a tots els puestos, per a cridar a la humanitat, cridar i despertar aquesta integritat moral que hem de tindre tots en defensar la pau, el benestar del poble palestí, del poble libanès, del poble iraní. Els iraníes pobres que són el faro de la humanitat estan lluitant tant per Líban com per Gaza, porten tant d'anys de sancions i de patiment i encara tenen la força de lluitar. I per què nosaltres no? Per què no hem de cridar a la humanitat? Quina classe de sanitària seria si em preocuparia el benestar d'un pacient crònic així mateix, però no em trencaria el cor el crits de tant de xiquets martiritzats, despedaçats, afamats? Quina classe de sanitària seria? Quina classe de mare? Quina classe de persona humana seria? Demane a tothom, a tota persona que desperte consciència, que torne a les arrels de la vida, que siga humà, que siga just i que defensi el poble palestí, el poble libanès i el poble iraní. Viva la pau, per la pau, anem a lluitar tots. Molt bé, moltes gràcies.